Imagina Sistemes Telecom és una productora audiovisual de serveis plens que es dedica a la comunicació audiovisual, les noves tecnologies i la publicitat. Un dels seus serveis destacats és la creació de canals corporatius de ràdio i televisió. L'objectiu és oferir informació corporativa i promoure la venda, oferir informació general, entretenir el client mitjançant cartelleria digital i publicitat dinàmica a través de pantalles, en el cas de televisió, o altaveus, en el cas de ràdio. Imagina ST produeix íntegrament tots els continguts pels canals corporatius, ja que disposa d'edició de vídeo, so i plató propis. A més dels serveis als canals corporatius, Imagina ST ofereix serveis audiovisuals i multimèdia a televisions i ràdios generalistes, agències de publicitat, productores, empreses multimèdia i clients directes.